Ei, bones a tots, aquí serà de 5 comentant. Es porta un vídeo de Call of Duty, sí, Call of Duty, fa molt temps que no em penjo, quan dic molt és bastant. I volia penjar Black Ops, però no em deixa, em posa servidor no disponible. I he pensat, bueno, va, tu agafaré el Modern Warfare 3, que a mi no m'agrada perquè és molt fals, sobretot amb els cotxes arregadissos, i doncs aniré amb el Franco, amb la MSR, a veure si em trec alguna cosa. Si m'ho trec bé, i si no, doncs no tan bé, però ho penjaré igualment. Vale? Va. Ja. Faig baja confirmada, així dura bastant, durarà uns 7 minuts 8, o 10, depèn. Depèn de l'equip. Depèn de mi també, clar. Vale. Aquest és un dels nous mapes, em sembla que era del PAC 1, però no us ho puc assegurar. I a mi aquest és m'encanta, o sigui, és un dels que m'agrada més. Veiem si em veig algú. Vale, me'l prena. Que vol l'has matat. Què faig jo campejant, tio? En sèrio? No puc campejar. Hola, va, bé, començo bé, segur que em trec la mort, així. Ui, no li vaig dir tot. Ui. Estava aquí, fa un moment, estava aquí. Bueno, no sé quick, però sé Franco. Joder, ya, tío. Están... Un, dos. No. Aviam. Hòstia, és veritat, és que per l'altre banda, ja em mirava ja. Predator ja no... Uf, sort. Acostumo a ser un imant pels Predators i ara no ho sé. Mira, estic de sort i tot. Hòstia, de puta. Vaya hit market. Va. Oito. Vale, perfecte. No porto cuchillo arrojadizo, tío, en serio. On és? Oh, no ho havia vist, tio. Bueno, t'ho diré. Així és com es juga. Està aquí dalt. Ho he dit. Eh? Però... En sèrio, me l'ha pres el fill de puta aquest de darrere? O si l'havia pillat, tio. Però... Però... Vale, deu estar allà baix, va. Hòstia... Ah... On són? ¿Dónde estáis? On són? On sou? Per què no hi sou? Sou allà? Sí, sou... Fill de puta. Tio. Bueno, també vaig flipar una mica amb les reproduccions que tenia el meu últim vídeo, ja sé que no és fet per mi ni res, però és un vídeo que vaig penjar jo al YouTube i té bastantes reproduccions, em sembla que ara en té unes 56.000, no sé segur, i bueno, 5.000, pues, perfecte per mi, ¿sabes? Vale? A la merda, no em passo per aquí, vale. Uh, aviam si els trobo, No! Uf! Uf! L'heu vist a tots, l'heu vist a tots. Quan estic aquest avió em mareixo. Sembla que estigui caient, posa pels nervis. Ui. Ula, l'heu vist tots? O no el comandazo més raro que he cardat? Aquí en comptes d'una ratxa ja està posat, tio, en sèrio. Està sobre meu. No, què? A veure. No estava pas campejant. No podia haver fet ni quick, tu, ni quick podia fer. Joder. 7-5. Ara està prou bé, tu, però un 7-5. Aquest soroll que aneu sentint, potser el sentiu, potser no, és perquè m'estan enviant whatsapps, vale? No us penseu coses rares. Ho podia fer silencio. Oh, vibrar, ja està. M'han matat, hòstia puta, tio. En sèrio?
Vale, perfecte, perfecte, m'ha agradat, m'ha agradat. Me l'he mig estimat. Si allà n'hi ha un, el tinc, també va. No, ja no hi és. Despregut. O borderatges especialis? No, todo. Mira, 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 mira. Hola, guapo. Com estàs? Un tomat! No, tío. No, vaya fail. Qué puta. Vaya fail más épico. Joder. Ai, quin riure, tu, quin riure. No, tío, es que ¿por qué no tengo el cuchillo arrojadizo? Joder. Qué puta. Me debes, no estaba seguro. Com això? Vale. Xapa. No veig ningú. O sigui, hi ha algú, però no l'he vist. Per tant, no compta. Com veieu, no sóc molt bo, vale? Però almenys algun quick faig. Que és el més important de tots. Ei, secció lady, uop. No, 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 no. M'ha matat! Hòstia, puta. Vaig amb retard i tot. Com les granades els collons. No. Joder, tio, en sèrio, no em trec ni un quick ara. Hòstia puta. Ja, no hi ha ningú. Ell és la màquina. Va, va, va. Vale, vale, doble baja. Collateral. No, collateral no és mal. No tinc ni prestidigitació. No, va, així no pot pillar res. Encara sort que no porta assassino. Si no, us pensaríeu que sóc un camper. Tal, tal, tal. No. No. No! Ara, tio. Hòstia. Estava 5 fills seguits. Oh! M'ha encantat. M'ha encantat. M'ha encantat. Sí, sí, sí. M'ha encantat. Vale, ara buscar els altres campers. Oh, per aquí, per aquí. A la playa. Puta, puta. Vale. No! Cabron. Sempre van amb armes així semiautomàtiques i clar, feien automàtiques i clar, no. Amb un franco no puc fer res, Joder, me l'ha pres en Miqueo Mic. Hòstia, és que em distrec i em maten. Em vaig a fer una banyada, Oh, que bo que soc. Pujant a les piscines. No veig a ningú, no veig a ningú, no veig a ningú, va. Joder, tio, no em puc ni distreure, puta assassino de merda, tio. Que puta ja. Els putos collons, els putos canters de merda. Tancaria la partida de cop i la play la petaria a tomar pel cul, tio. Sí. No. Sí, sí, no. Però, veiem, on està? Veus esperant, campejant? Hòstia puta ja, tio. Més camper va i no neix, tio. Puto desgraciat aquell. Per què porto un puto gos? Ja hi havia un, l'he vist. No ha set quick, però ha set baja. És l'important. Hòstia, estan tots aquí. Què, tio? No pots ni esperar que em col·loqui bé, joder. És que es pensen aquí que tothom són ràpids com ell, tio. No, tio, és que vaig amb un franco has de tindre la teva paciència. Joder, ja. Penso que aquí som molt de ràpids que tots. Uita, uita. Ara no el vacilaré. Uf, no m'ha agradat, m'ha agradat. Ui, no del 260 euros, no he pogut pas. En sèrio? O sigui, que,
un Franco si dispara des d'allà morts a l'instant i aquest tio sobreviu, tio. És un Hulk aquest que és aquell monstre de merda, tio. Campejant... Hòstia puta ja, joder! Fills de la gran puta, vull fer l'última baja, queden 30 segons. Ho vull fer. I a més amb quick, perquè és que ja no m'ha de cara. Ai, qui me'ls pren el subnormal aquell? I me'l puc fotre ja! Hòstia puta. Queden 13 segons, no em veuré cap i no podré fer l'última baja. Va, arriba, serà... Oh, brrrra! 5 segons, 5, 4, 3, 2, 1... Ah, és una torreta, molt bé, va. Hòstia puta, una puta torreta és. No vull dir la puta puntuació, bueno, l'important és que he fet clics. Bueno, espero que us hagi agradat. Voteu, comenteu, like, com sempre, bueno, ja sabeu. Adeu.